Figura't que el que és ara cel i vent, aire en la boca i llum per als teus ulls, es fes de pedra fins al lloc petit, on hi ha el teu cor, on hi ha les teves mans. Que el que ara em dius, matí, després, més tard, més endavant, i l'any vinent, quan sigui, es fes en tu ferida purulent, que supurés tan sols, no mai obrint-se, que allò que fou es fes desconcertant i aturat al teu volt, i la boca estimada, que mai no reia escumegés en riallades. Que el que era Déu fos ara el guardià, que fiqués malignament al forat últim un ull immund, i que no obstant visquessis. Té el seu esguard tan fatigat de veure passar els barrots, que ja res no reté. És com si 1000 barrots tan sols hi hagués, i fora d'ells el món ja no existís. El mòrbid caminar de ports passos flexibles que giren cercles molt i molt petits, és tal com una dansa de força al vol d'un centre on es dreça atordit un gran voler. Només a voltes el teló de la pupil·la s'alça sense remor i entra una imatge i va creuant la calma tensa dels seus membres fins que en atènyer el cor deixa de ser.